els assistents que no han pogut vindre i volien escoltar la sessió, després la podran seguir i podran també, vale, veure una mica el foro que es crea, vale, al voltant d'això, i quedarà penjada en el YouTube de la Societat Catalana. Vale? Val, doncs si el doctor Pineda també m'ha dit el president que es volia connectar, veig que no està connectat, però bueno, segurament podem començar i ell s'incorporarà tan bon punt pugui, d'acord? O sigui que ja s'incorporarà. Marta, si en cas veus que s'incorpora i vols comentar si vol intervenir, eh? Si, com vulguis. Vale, d'acord. Si us sembla bé, deixem la càmera oberta dels que seran els ponents, la doctora Fontcherny i Jordi Givert, Anna Gatell i Manel Enrubia, no? Que fareu com a moderadors. I així la resta tanquem les càmeres, més que res perquè com després ho penjarem a YouTube, doncs perquè no, després no hi hagi cap problema. I podeu començar quan vulgueu. Molt bé, Marta. Gràcies. Doncs bé, benvinguts a tots i a totes en aquesta reunió informativa, no? que hem organitzat des de la Societat Catalana de Pediatria amb el 061. Primer de tot, agrair moltíssim la presència de la doctora Anna Fontcherny, que és la directora d'operacions del 061, el Jordi Givert, que és el cap de projectes del 061, i a l'Àlex Quiles, que no sé si està per aquí, que és el director de Recursos Humans. Ah, sí, sí que està per aquí, molt bé. Vale, doncs, aquesta reunió s'ha fet per explicar una mica la idea del projecte i per aclarir dubtes al voltant d'aquest projecte col·laboratiu Pediatria 061. Si us sembla bé, entre jo mateixa i el Manel Enrubia, després farem de moderadors, podem després obrir un torn de paraules en el xat que teniu a baix a la dreta, podeu fer les preguntes. I si algú hi ha alguna complicació tècnica, doncs també pot aixecar la mà i també li donarem pas a que pregunti el que vulgui. D'acord? Llavors, una mica per fer una petita intro, us ho situo una mica en el context perquè veieu una mica com s'ha anat gestant aquesta trobada. Això va sorgir el 14 de setembre del 2020, just a l'inici de les escoles. En aquella incertesa amb la que tots vivíem, amb una manca d'informació clara. Recordeu que llavors, bueno, ara no, però llavors en aquell moment era complicat l'accés als CAPs, no? I a més en els protocols doncs, que anaven canviant una mica dia a dia, tot això va generar doncs, que el primer cap de setmana el SEM va rebre més de 2.000 trucades telefòniques entre administratives i trucades sanitàries, no? Des de llavors, i com que s'ha potenciat tant, no, la visita telefònica envers la presencial, les trucades s'han multiplicat molt, fins al punt doncs, que és complicat assumir i gestionar pel mateix servei del SEM. De banda, deixo els pacients crítics, perquè estem parlant sempre d'atenció a pacients no crítics. Aquest problema, doncs, aquesta inquietud es va exposar en una de les reunions que el Departament de Salut va demanar fer amb la Societat Catalana de Pediatria i, a part, de banda d'altres temes que van sorgir, es va plantejar aquest problema, no? I entre els membres de la Junta va sorgir la idea doncs, que seria una bona iniciativa una vegada més, perquè això en el seu moment crec que ja es va plantejar, aquesta col·laboració de tornar a recolzar doncs, aquest projecte. Llavors, el Vicente Morales i jo, i juntament amb l'Anna Fontcherny, vam treballar aquesta proposta perquè vam pensar que era una oportunitat doncs, aprofitar aquest moment per tirar una altra vegada el projecte endavant i ens vam reunir diverses vegades i ho vam traslladar a la Junta. No? Des de la secció d'atenció primària es va fer una enquesta en els socis de la societat també per veure què opinaven els altres pediatres perquè potser era una idea que nosaltres ens havíem fet de que podia ser possible, però que per no fer volar coloms vam fer aquesta enquesta, van contestar 250 pediatres, més de la meitat mostraven interès per formar part de l'equip pediàtric del 061 i per fer una trobada amb la doctora Anna Fontcherny, que es va mostrar, evidentment, molt generosa a l'hora de fer aquesta trobada, i li agraïm moltíssim. Gairebé la meitat ens van dir en aquestes respostes doncs, que podia ser compatible, no?, amb el seu horari de treball fent torns variables i també ocupant els caps de setmana. Un 42% deia que podia ser un horari que li venia bé con un horari de 8 hores
i la major part de gent que va contestar eren de la província de Barcelona, també. Comentaris al marge que es van fer en aquesta enquesta, doncs que la majoria trobaven que era un projecte necessari, que molts ja havien pensat que això era una cosa que podia tirar endavant, com és que no s'havia plantejat abans, però sí que és veritat que la majoria doncs, volia més informació, horaris, contractació, logística, com ens ho muntarem, no? Etcètera. Els objectius que vam treballar des de la societat va ser doncs, això, ajudar a construir aquest model col·laboratiu. No? I alhora també donar bueno, una altra opció de treball diferent doncs, a la pediatria, no? Els pediatres, que podia ser complementari a la feina que tots tenim de manera assistencial. Aleshores, què és el que d'entrada volem, així com a objectius més puntuals? Doncs augmentar la capacitat de resolució de les demandes, de les consultes, sent el màxim finalistes possibles d'aquestes. Això és una cosa, un concepte molt important que vam treballar i que va quedar molt clar que havia de ser així. No generar no? més consultes, sinó intentar ser finalistes d'aquestes consultes. Poder compartir protocols actualitzats no? i que siguin doncs, els mateixos. I començar a utilitzar i implementar la programació per motius, que cada vegada se veu que està més implementat en els equips d'atenció primària. I d'aquesta manera donar una resposta unitària, uniforme a la població respecte als problemes de salut no? que es puguin plantejar. Jo ja no m'enrotllo més, us deixo amb l'Anna i amb el seu equip que us faran una foto no? del que és el 061. Tant el Vicente com jo en el seu primer moment vam plantejar un plantejament ideal, diria jo, molt a conveniència del que suposem que amb els pediatres els hi podia anar bé, no? Com és treballar des del lloc mateix de treball, des del CAP, inclús des de casa, però l'Anna ens va fer entendre que aquesta logística era molt complicada i, si més no, a priori, d'entrada, era una logística que era difícil d'entrada de poder tirar endavant. No? Jo personalment ho vaig entendre perfectament i crec que el Vicente també, que és un primer pas que hem de fer i després d'aquest primer pas doncs, ja es anirà consolidant no? el projecte com a tal, però necessitem que hi hagi no? un primer pas per poder tirar això endavant. I res més, Anna, jo ja t'ho deixo tot teu i després fem això, no? una miqueta el torn de paraules i resolvem dubtes i diferents plantejaments. Perfecte, moltes gràcies. Bàsicament, una mica agafant el fil, jo crec que nosaltres farem un plantejament inicial i la gràcia estarà després en les preguntes, perquè ara sentia una mica tot el plantejament inicial que feies i m'he adonat que hi haurà moltes preguntes que ens aniran sortint a mesura que després fem una mica el torn obert de paraula. Però, bàsicament, el tema és que en el plantejament que va fer la societat ens vam sentir molt còmodes perquè ens vam adonar, bàsicament, que compartíem els objectius fins i tot abans de començar a treballar i que de seguida no vam parlar del què, sinó que vam començar a parlar del com. I això per nosaltres va ser un tema realment com molt facilitador, a pesar de que realment crec que no havíem treballat ni amb en Vicente ni amb l'Anna prèviament. No? Un cop dit això, el tema està és que aquestes propostes o aquests objectius de la societat casaven molt en la línia que estàvem treballant nosaltres, que era amb la idea de que qualsevol atenció sanitària que féssim als nens o les seves famílies havia de ser el màxim de resolutiu i finalista i que quan el lliguéssim amb la xarxa fos en els casos que fos necessari i sempre seguint en la línia que el seu equip habitual marcava d'alguna manera. Per tant, doncs, evidentment, anava també molt en la línia d'altres àrees de treball que no eren de la pediatria, però que anaven molt en aquesta mateixa direcció i que, de fet, la Covid, en el fons, ens ha impulsat en aquestes àrees que ja estàvem treballant. No? Abans d'entrar una mica en el detall del projecte que anem a comentar, sí que volíem fer-vos una mica de focus més gran. És una mica que és el SEM 061. En aquest sentit, molt a grosso modo, simplement comentar que tenim com quatre grans línies de servei. La que és més coneguda, que és el groc, diguem-ho així, és la que és les emergències, que és l'atenció presencial a pacient crític i a pacient menys crític. Hi ha una altra que és molt poc coneguda i que tot just hi estem entrant, que és el transport sanitari no urgent, que fins fa 4-5 anys no teníem una implicació directa i que tot just estem entrant en el seguiment de tota aquesta part. Hi ha una tercera línia, que és els especialitzats, en la perspectiva més d'emergències. Penseu que estem parlant sobretot de treball en entorn de risc
Això seria, per exemple, doncs, en entorn de muntanya o en entorn d'un risc NRBQ o bueno, d'aquestes situacions més de risc. O, quan parlem d'especialitzats, també parlem de perfils professionals especialitzats. Tant parlaríem del que seria psicòlegs, presencials i no presencials, com parlaríem també d'especialitats mèdiques en aquest cas. És aquí, per exemple, on englobaríem tot el que seria la pediatria de crítics, que sabeu que des de fa uns quants anys tenim un model de pediatria de crítics que és poc habitual en el món, m'atreviria a dir, i que té tant una vessant presencial com una vessant no presencial. I, de fet, el que us plantegem avui és la quarta línia de treball que tenim com a organització, que és el 061, que és el que seria l'atenció sanitària no presencial. Llavors, en aquest sentit, sí que volíem comentar-vos quatre línies generals perquè ens fem una idea de magnitud. En l'era pre-Covid, teníem aproximadament unes 6.000 trucades diàries i el 55% d'aquestes trucades fèiem una resolució sense que cap equip es desplacés presencialment amb la persona que ens feia la demanda d'atenció sanitària. Per tant, fèiem una resolució no presencial amb metges i infermeres, diguéssim, a través de la sala de 061. La veritat és que el Covid ens ha modificat moltíssim aquesta activitat. Hem passat d'unes 6.000 trucades al dia amb pics de fins a 25.000 trucades al dia. Per tant, estem parlant de 25.000 situacions a les que donar resposta de totes les tipologies. I l'altre tema rellevant és que el nivell de resolució no presencial ha arribat a estar a un 70%. Això és un tema molt important, una mica per posar en nombre i context el que comentàvem abans, i és que el nostre objectiu no és resoldre el tema puntual, sinó és ser el màxim de finalistes possibles i que aquella persona que té una demanda sanitària li puguem donar una resposta que li resolgui la situació i que en cas de que requereixi un seguiment, aquest seguiment ja passi a ser per part del seu equip habitual. Això ho comentem en global, en qualsevol tipus de demanda. Evidentment, en el cas de la pediatria, és un tema encara molt més rellevant perquè estem parlant pròpiament dels nens i estem parlant també de les seves famílies. I, per tant, aquí hi ha tot un marc que té, bueno, doncs, tots uns altres aspectes que anem de tenir una cura especial. És veritat que aquesta necessitat es fa més rellevant entorn del moment de l'inici de les escoles, que és el que ha comentat la doctora Gatell, i és que ens trobem que realment tenim 2.000 demandes en un sol dia per part de pacients o de les seves famílies per tot tipus de consultes, des de consultes pròpiament d'educació sanitària fins a consultes de pacient no crític i alguns casos que no es modifiquen, que són els de l'atenció de pacient crític. En aquest cas, l'augment d'activitat no va venir en relació a aquest pacient. I és aquí on ens plantegem que en altres àmbits ja estàvem treballant l'increment de resolució a nivell de 061, sobretot en fragilitat, pel que ens havia passat en el primer context de la pandèmia, i en aquest moment doncs, és quan ens plantegem que probablement aquest plantejament també ens és molt interessant pel que seria l'atenció pediàtrica no crítica, perquè la crítica doncs, és el que ja hem comentat abans, que va per una altra via i bueno, que de fet ja fa un temps que està integrada tant a SEM com a 061. Llavors, quan ens plantegem aquest model d'integració de pediatria en d'atenció no crítica, de pacient no crític en el 061, la realitat és que ens plantegem bàsicament tres grans àmbits pròpiament clínics. Un és el suport a les unitats presencials. Si pacients que han fet un triatge inicial s'ha desplaçat a algun equip i que un cop està presencialment amb el nen o la seva família, valoren que probablement no calgui un trasllat i es pot fer una intervenció concreta i garantir un tema de xarxa. Per tant, aquest és un dels àmbits de treball. L'altre àmbit és en el suport a la consultoria. No estem parlant de que tota l'activitat pediàtrica que entra pel 061 sigui assumida pel pediatre, sinó que el que estem parlant és seleccionar exactament quins són els tipus de consultes que han de venir ateses per aquest especialista
I després, un altre àmbit de treball per nosaltres molt important i és la millora contínua, i és que la presència d'aquest especialista en el 061 ens ajudi a augmentar tot el nivell de la consultoria en aquest sentit. Per tant, no parlem només d'una càrrega assistencial clínica, sinó que per nosaltres l'objectiu és aquesta part de sènior o aquesta part de, bueno, de que tenen els casos que pensem que aporta molt valor i que també aporti valor en l'increment de qualitat del tipus d'atenció que ja fem d'aquests pacients, no? L'altre tema és, evidentment, la procedimentació. Nosaltres tenim uns procediments, però pensem que obrim un marc nou absolutament diferent i aquí hi ha tota una línia de treball i, per què no, doncs, si seguim avançant tot el tema de les possibilitats en quant a formació interna per cap als nostres professionals, els nostres equips i tot plegat, no? Llavors, això seria una mica el projecte que així és en visió a lo macro, i el doctor Gibert, si us sembla, ens comenta alguns detalls més. Hola, bona tarda. Em sentiu bé? Gràcies, doctor Fontcherny. Doncs, seguint amb el fil, jo el que us volia explicar és una miqueta aquest funcionament que nosaltres tenim implementat dintre de les sales de coordinació del SEM 061, perquè una miqueta entengueu com funcionaríem i què és el que nosaltres esperem que suposi aquesta activitat, no? Mireu, la trucada quan entra és atesa per un grup de gestors de demanda. Aquesta primera entrada de trucada passa un sistema de triatge, són els propis gestors de demanda qui fan aquest triatge, juntament amb un suport informàtic que és el nostre programa de triatge. Llavors, aquest propi programa, en funció de les respostes que s'hi van marcant, ja genera un protocol de resposta. En alguns casos, doncs, activació de recursos presencials, des d'ambulàncies, metges presencials, l'helicòpter, ambulàncies medicalitzades, etc. I d'altres, consultoria sanitària. Juntament pot ser amb l'activació de recursos o no. D'acord? Tota aquesta consultoria sanitària és valorada pel nostre pool de consultors, que en l'actualitat està conformada per metges i infermers, i es subdivideix alhora per diferents prioritats. Prioritats que ens les assigna aquest programa de triatge en funció de la probabilitat de risc que pugui suposar aquella consulta. D'acord? Llavors, això, dit molt, molt, molt ràpid i molt per sobre, però el que us volia evidenciar és que el que nosaltres, el nostre propòsit és que el vostre paper fos de supervisió, de control, d'ajuda, de consultoria a tot aquest pool de persones i de professionals de SEM que ara mateix estan fent la consulta sanitària. Aquesta consulta sanitària, això és una cosa a tenir en compte, no és una consulta sanitària que vulguem captar, que vulguem augmentar, que no, és una consulta sanitària que tenim en real, que és una activitat que tenim en dia a dia. Mireu, perquè us feu una petita idea bueno, veient els números que la pandèmia ens ha aportat, que segurament és una foto desdibuixada, però és una foto que una part acabarà sent real en el futur. Perquè tingueu una idea, l'any 2018 i 2019 hi vam tenir al voltant d'unes 70-75.000 consultes en tot l'any de població pediàtrica, és a dir, fins a 15 anys, que no van mobilitzar recurs, que només van ser consultes. En el mateix durant l'any 2020 van ser l'ordre de les 125.000. Pràcticament un 180%. I, en canvi, la mobilització del recurs no va quedar, o sigui, no es va veure augmentada ni disminuïda. Està al voltant de les 30.000 activacions anuals en població pediàtrica, però és un volum que es manté. Per tant,
Vol dir que l'emergència hi segueix sent i la seguim fent, d'acord? Llavors, la nostra organització dintre les sales, aprofitant el model de fragilitat, és realment que tinguem un pool d'especialistes que donguin aquest suport, que unifiquin procediments, que ens donin eines per a tota la consultoria i que en moments determinats i en casos concrets que acabem determinant entre tots, doncs que exerceixin el lideratge en aquest moment. Òbviament, la consultoria és una consultoria uniforme, té les seves pròpies eines, que en aquest cas la nostra proposta és que les millorem i que ens ajudareu a implementar-les. Explicar-vos també que nosaltres també tenim eines de sistema amb les quals podem treballar i que comptem amb elles. I això vol dir doncs, que tenim accés a l'ECAP, tenim accés a Història Clínica Compartida. Des del dia 31 de desembre de l'any passat podem fer prescripció de medicació des de la sala de SEM. Actualment ho estem fent sota uns protocols validats amb atenció primària i la Comissió de Farmacoterapèutica del CISCAT, sota el paraigües de la gerència de farmàcia de CatSalut, amb tres supòsits actualment, però que probablement això, amb la vostra col·laboració, doncs es pugui ampliar amb l'objectiu sempre d'acabar podent resoldre i donar una resposta millor i més ràpida a les consultes que això en generi, atenguent els casos. I també un factor diferencial és aquesta agenda per casos que nosaltres ara tenim accés a l'agenda 4CW des de la sala de SEM. Per tant, volia dir-vos amb això que el nostre propòsit és que totes aquelles trucades que ara ens estan entrant, que passen un primer sistema, un primer filtratge de triatge, que després passen a la consultoria, en què vosaltres estaríeu com a persones de referència, com a experts en la matèria, unificant els protocols, donant les respostes i que tenim eines de sistema, realment és un moment en què podem iniciar el projecte perquè podem aconseguir que totes aquestes propostes les puguem materialitzar perquè tenim la continuïtat. El que és important és que quan nosaltres, un detall a tenir en compte és que quan nosaltres parlem de finalització, no vol dir que finalitzi en aquell moment, sinó que en molts dels casos en aquell moment inicia, però sí que la resolució de la procés urgent inicia abans. Després també hem fet una anàlisi en funció de les dades, que això és algo que jo crec que el comportament pot ser bastant similar, en què comparàvem la distribució en funció de l'horari del dia. A partir de les 5 de la tarda entre setmana i els caps de setmana. Però bàsicament això és el que segurament passa amb molts recursos de la xarxa. I per concretar, què és el que nosaltres busquem de la col·laboració? No? Doncs busquem augmentar l'expertesa en el nen, sobretot en el nen no crític, augmentar tot el coneixement perquè l'organització puguem millorar en aquesta disciplina, garantir l'atenció als nens que no tenen un pediatre de zona sense un desplaçament, per tant, guanyaríem equitat territorial, la voluntat d'avançar cap a un model de conciliació professional. Val? Ara us emplaço amb el senyor Quílez, que us explicarà el detall tot el tema de recursos humans i de persones. I, treballar també a una organització que està acostumada a professionals i que treballen a dues institucions. Vull dir que aquí, flexibilitat tota la que puguem i el que ens ha de motivar és el propòsit del projecte. D'acord? I si després teniu preguntes, les resolem. Ara sí que us passaríem el senyor Àlex Quílez, que és el nostre director de persones, perquè us expliqui doncs, com s'enfocaria tot el tema de contractació i recursos humans. Ara. Gràcies, Jordi. Bona tarda a tothom. A veure,
Jo segurament més que res esperar-me potser a preguntes. Crec que us van facilitar ja alguna informació al respecte de condicions, bàsicament econòmiques, però aquí sobretot suposo que hi ha interès en saber com podem organitzar-nos a nivell contractual. Aquí la idea, com sabeu, s'està plantejant uns horaris de 8 hores i a tenir en compte que les dades que us van passar són jornades de 12 hores. Van facilitar el que és la retribució bruta anual i com el sistema que tenim de torns del SEM, de cobertura 7x24, 365 dies a l'any, el sistema que tenim muntat és de torns de 12 hores amb 3 professionals per cada posició de dia i 3 per cada posició de nit. I per això la proposta o la taula que us vam facilitar fèiem un exemple de retribució per guàrdia, diguem-ne, de 12 hores. En el cas de que treballem, com sembla que ens quadra la planificació a tots, amb torns de 8 hores, per cobrir de 8 fins a les 24 hores amb 2 torns de matí i tarda, doncs bueno, això seria la part proporcional dels imports que teníeu aquí a la taula. A nivell de contractació, en funció de la disponibilitat, jo crec que aquí tenim flexibilitat i possibilitat, perquè ja hi comptem que potser doncs, el número de professionals per cobrir totes les posicions doncs, serà superior a el que serien jornades completes i en funció de la disponibilitat doncs, faríem un sistema de torns doncs, amb contractes de temps parcial que no hi ha cap problema, bé sigui de mitja jornada, o fins i tot de dos terços en funció de l'encaix que us pogués anar bé a nivell de compatibilitat amb horaris amb professionals. A nivell també de contractació, doncs, en principi doncs, la planificaríem d'una manera vinculat a aquest projecte, una contractació temporal vinculada al projecte, però les expectatives que tenim és que això es pugui consolidar i que després pugui tenir la normal estabilitat contractual que tots esperem. No? Sí que per engegar-lo doncs serien contractacions vinculades a la posada en marxa del projecte. I no sé, si em deixo alguna cosa, segur que després si hi ha alguna pregunta doncs ja us contesto. Per part nostra, aquest era una mica el dibuix general que volíem comentar-vos. I a partir d'aquí, bueno, una mica veure les vostres inquietuds, preguntes i... Tan sols, Anna, afegir dos comentaris que abans havien quedat pendents. Un és que una de les eines que també estarà a disposició en breu des de Sala de SEM serà la videotrucada a petició del consultor, és a dir, que podrem... es podrà obrir un canal de vídeo des de la central cap a l'usuari. I també un aspecte, que aquest és un aspecte que és interessant de poder treballar-hi, que seria l'avançament de situacions epidemiològiques d'impacte des de la sala de 061. Epidemiològiques o de qualsevol símptoma. Però sí que és cert que nosaltres tenim detectat que uns dies abans de que les situacions arribin a les consultes, als hospitals sobretot, comencem a tenir moltes consultes d'un tema en concret. I això podria ser un trigger que es podria treballar com a un trigger d'advertència a la xarxa. Com a comentari de tema també a explorar i a treballar. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies als tres i segur que ara començarà la gent a preguntar un munt de coses. No, en el gerent només no he comentat res del tema de l'exclusivitat i això, no he estat prou alerta, no sé si has comentat alguna cosa d'això. A veure, aquest tema, és a dir, el que sí podem explicar és que al SEM n'hi ha moltíssims professionals actualment que compatibilitzen la seva activitat professional al SEM i a altres entitats del sistema.
Quan això es produeix, doncs sí que normalment se'ns demana el tema de la compatibilitat i sempre es dona perquè no hi ha cap problema dins del sistema en aquest sentit. Això és el professional que ho ha de demanar, ho tramitem nosaltres al departament, que dona resposta i quan és per activitats assistencials, sanitària, dins de totes les entitats del Siscat i el SEM, encara que no sigui Siscat, sí que està assimilat d'alguna manera a nivell organitzatiu dins del sistema, doncs no hi ha cap problema de compatibilitat fins ara, perquè, insisteixo, són moltíssims els professionals, tant d'infermeria com metges i metgesses, que actualment estan compatibilitzant la seva activitat tant a la sala com a territori o a unitats assistencials, no? En exclusivitat no ens hem trobat fins ara cap problema en aquest sentit. Jo crec que no sé, perdoneu que intervingui. Jo crec que la pregunta anava més lligada a que els pediatres, els metges de primària de l'ICS tenen un complement d'exclusivitat, que quan treballen en una altra empresa el perden. No que no puguin treballar en dues empreses, si això es podrà mantenir d'alguna manera, o aquest complement d'exclusivitat, si treballen amb el SEM, es perdrà. No sé si volies dir això, Anna. Sí, però jo crec que ja ha dit que no, no? Ha quedat clar que no, no? Jo he entès que no. Això ja depèn, però això no depèn de nosaltres. No sé en concret si conec aquest complement, no només de pediatria, per el que tinc entès, tots els professionals de l'ICS tenen aquest complement vinculat a l'exclusivitat. El que desconec en aquests moments, fins a quin punt s'està aplicant a això o no, perquè la realitat és que en tenim molts de professionals que compatibilitzen actualment i no en grans jornades, eh? Vull dir que en realitat estan al 100% en l'ICS i potser amb nosaltres, o bé estan al 50, al 25, o fins i tot ni això, i fan guàrdies per dies sueltos quan els hi va bé. A mi no puc dir ni que sí ni que no quina és la praxis, no? Que en aquest sentit estigui aplicant o no a l'ICS en aquest sentit. Això ho desconec, si ho estan, en el cas del SEM, doncs estan entenent que s'està incomplint aquesta exclusivitat. Entenc que si es fa activitat privada, doncs igual sí, però quan s'està compatibilitzant amb el SEM, doncs, o amb altres entitats del sistema, jo ara desconec el criteri que està aplicant a l'ICS en aquests moments. Que és possible que no sigui el mateix que fa 5 anys, perquè la situació ha canviat molt. La situació de tots coneguda, de manca de professionals en tot el sistema, ens ha fet a tots doncs, ser molt més flexibles en aquest sentit i segurament les polítiques que estiguin aplicant ara, doncs potser, dic potser, no són com les d'abans. Però això és una consulta que evidentment s'ha de fer a qui correspongui de l'ICS, en el cas de l'ICS, perquè fins i tot podria ser que no estiguin aplicant el mateix a l'ICS que altres entitats del sistema. Això també podria ser. Val. Doncs aquest punt s'haurà una mica de lligar bé, no? Sí, s'haurà d'explorar bé. El doctor Morales vol intervenir, després obrem torn de paraules i anem fent les preguntes, val? Sí, jo volia comentar que jo crec que és una funció, la incorporació de pediatria al 061, pues és una funció, jo crec, necessària. Molts pediatres i vosaltres des del 061 veieu clar. El problema és compatibilitzar tot això, compatibilitzar el treball habitual de cada dia, perquè estem parlant de que podria haver persones, pediatres, que treballessin exclusivament en el 061 i pediatres que compatibilitzessin els dos treballs, no? Llavors, és dificultós. Se tindria de fer un pla funcional per veure com podríem estructurar això. Després, clar, tot això que va dirigit a persones exclusivament que viuen en l'entorn a prop d'on teniu la central en la que s'han de desplaçar els professionals per donar aquesta atenció. O sigui, estem parlant de l'àmbit de Barcelona i a prop, no pot ser de Tarragona, Girona o Lleida. Una altra cosa és que tindríem de concretar
quin, perquè ara no ho tenim a mà, econòmicament què representa tot això? Què representa una hora? Què representa un torn? Què representa l'any? Què tipus de condicions laborals? Se tindria de concretar molt més. Després, clar, lo ideal és anar allà, veure una mica com treballeu, però de seguida que es vegi el sistema de treball, lo ideal és desenvolupar sistemes telemàtics de comunicació amb les famílies des de pues, un CAP o un domicili, els domicilis. Això és algo que ja se té en compte i se desenvoluparà? O després, quant número de pediatres penseu inicialment que farien falta per engegar el projecte? Quina estructura, què tipus d'estructura teniu dintre d'organitzativa, dintre del 061 per poder anar començant a treballar? Vull dir, bueno, són moltes preguntes que... Sí, aquestes preguntes, Vicente, són les mateixes que està fent la gent al xat, amb relació, exactament així, eh? Si heu plantejat el model de treball des de la central, des d'Hospitalet, o si hi haurà altres llocs o altres zones d'altres barris. També no, hi ha gent que pregunta això, si heu plantejat el fet de treballar des del CAP i no tindre cap... Ja vaig dir que aquest model era un model molt atractiu pels pediatres i realment és així. Hi ha bastanta gent que ho està preguntant. Quina seria la distribució dels torns, no? Una cosa més així pràctica. I en referent a la taula, jo sí que tinc la taula de retribució, no sé si voleu que la comparteixi o no, o la podem enviar a les persones que estan interessades, però et conservo, no sé si és la mateixa, Anna, que vas enviar... És la mateixa, no? Doncs si vols, sí. Ara la poso aquí perquè la gent la pugui també... Perquè la gent està preguntant quina és la taula de retribució. Digue'm. En aquesta taula ve el brut anual, vale? Que són, si fos un contracte a jornada completa i que són 1.632 hores a l'any, doncs el salari brut anual, aquí està ben clar, entorn de dia o entorn de nit, que de moment no és el cas, entorn de dia està clar quina és la retribució, i després veureu què posa el preu dia, que és diferent si és dilluns a divendres, diferent el dissabte i diumenges i festius. Però tenia en compte el que he comentat abans. Aquesta és la retribució en una guàrdia, per entendre's, de 12 hores. Com que aquí estem plantejant de 8, doncs seria la part proporcional. ¿Vale? Si, evidentment, fos 4 hores, doncs perquè és a mitja jornada, doncs també seria la part proporcional. Però aquest import que posa dia, a tenir en compte que són 12 hores, això. Podeu treure, dividint per 12 el que surt hora. I a partir d'aquí multiplicar pel número d'hores que pogués fer ser el contracte, si fos de 4, de 3... Perdoneu, ho esteu veient, que ho estic compartint? Sí, que es veu, sí. Sí, vale. Doncs aquesta és la taula. No? És aquesta, no, Anna? Sí, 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 és aquesta. Vale. Una mica anant responent, m'he anat anotant les preguntes que ha comentat en Vicente, principalment, i si us sembla, sí, vaig responent i després segur que aniran sortint algunes més. No? Evidentment, el nostre objectiu d'avui era fer un plantejament inicial, i perquè immediatament després, per veure si realment hi hauria el nombre de professionals amb interès per participar del projecte, i a partir d'aquí treballaríem el pla funcional. Què és el que necessitem per poder avançar en això? La nostra idea és que es necessitaria aproximadament uns 15 professionals, més o menys, i un coordinador de projecte. A tot de 8. Sí. Sí, ara ho acabo de comentar. Sí, aproximadament un coordinador de... Perdoneu, aquests 15 professionals, un coordinador de projecte, i és aquest coordinador de projecte que s'integraria amb l'equip de direcció del 061 i és a partir d'aquí que desenvoluparíem tot el pla. És tan gros com el vulguem fer, o sigui... Si anem a lo petit és d'atendre les trucades que rebem i a partir d'aquí això és un micro que podem anar d'alguna manera ampliant i fent créixer en les línies que us ha anat comentant el doctor Gibert, diguéssim, en la part que us ha exposat ell. Per què plantejàvem un grup d'uns 15 professionals? Perquè sí que visualitzàvem que val la pena tenir un mínim d'implicació
per entendre sobretot quin és tot el procés i tot el circuit de 061. Per tant, aquí no hi ha consultes aïllades. Sempre que atenem, encara que sigui un pacient o la seva família, sempre ve d'un altre professional intern a la sala que ens ha derivat aquesta consulta i després, encara que sigui en pocs casos, hi ha alguns petits casos en què podem prendre la decisió que hi hagi un equip presencial que vagi a veure aquell nen. Formar part de tot aquest procés sí que és molt diferent de la vostra activitat del dia a dia i és important tenir-ne un coneixement per d'alguna manera, poder veure quin és el procés global i poder detectar una mica com ens integrem, tot plegat, no? Hem tingut l'experiència amb d'altres perfils professionals que s'han incorporat a la sala, absolutament diferents, per exemple, epidemiòlegs. En el moment inicial de la crisi vam incorporar epidemiòlegs. Hi havia una part que eren presencials i una part no presencials i el que ens identificaven molt ells és que necessitaven fer aquesta part presencial per d'alguna manera adonar-se del global de circuit que tenien, no? Llavors, un cop s'ha entès una mica de quin procés sencer es forma part, doncs aquí hi ha un altre marc de treball, no? Com ens plantejàvem els torns i per què diem aproximadament aquestes 15 persones? Ens plantejàvem que la implicació mínima fos un matí o una tarda d'entre setmana i un dia o dissabte o diumenge al mes. D'aquí és d'on surten les 15 persones, no? Perquè són les necessàries per cobrir matí i tarda del cada dia i per cobrir tots els caps de setmana, més algunes persones més per, d'alguna manera, els imprevistos que hi pugui haver. I és d'aquí d'on traiem el número de 15. Tenint en compte que pensem que la major part de professionals seran professionals que estaran a l'atenció primària, per tant, hauran de compaginar, per exemple, el torn de treball a primària al dematí amb un torn de treball amb nosaltres a la tarda o a l'inversa. I, per tant, dins del propi projecte, quan us parlàvem de flexibilitat, ja preveiem que hi pot haver una franja horària del torn central en què el professional del dematí doncs, ja hi ha hagut de marxar i el professional de la tarda encara no s'hagi incorporat. I això és un dels temes que preveiem, que ho fèiem just per adaptar-nos al tipus de demanda de la que estem parlant i que realment seria una novetat perquè a 061 fins ara no contemplem aquest model en cap altra de les modalitats. Però sí que pensàvem que era un tema important poder-nos adaptar perquè era més important per nosaltres tenir el perfil professional que estàvem buscant, que és d'un pediatre expert en pacient no crític i que, per tant, la seva experiència és un dels punts clau en la resolució, no? D'alguna manera. Llavors, responent al pla funcional, crec que més o menys us he comentat. En el tema de torns, aquest era el plantejament, però no hem concretat més el plantejament justament perquè si veiem que disposem d'aquest equip d'unes 15 persones interessades aproximadament i un coordinador, voldríem treballar la concreció d'això amb les persones que han de formar part del projecte, perquè el que sí que hem après pel camí és que escriure projectes sense les persones que en formen part no és una bona idea, no? I, de fet, això ja ho hem fet amb la taula de fragilitat que ha explicat abans en Jordi, i és que, en aquest cas, doncs, hi ha hagut geriatres que ens han ajudat en el disseny i en la implementació. I la proposta seria fer el mateix, doncs, d'alguna manera, amb vosaltres, no? El tema del lloc i la ubicació, ara mateix, el 061... té 4 sales diferents, això també el Covid ens ha tingut un impacte important aquí. No m'extendré en el detall de tot això, però en resum hi ha una sala al 112 de Reus, una sala a Barcelona Ciutat, una sala i dues sales, diguem, a l'Hospitalet a pocs carrers de distància. Llavors, en principi, el tipus de consultoria que estem comentant va a la sala 061 i, per tant, en principi seria a l'Hospitalet. Us comento això perquè tenim professionals que venen a treballar de gairebé tot Catalunya. M'atreviria a dir que de Pirineu i de Terres de l'Ebre no, però de la resta de Catalunya doncs, gairebé. També el plantejament d'ara és presencial, però també ens plantegem que hi hauria d'haver un mínim presencial sempre en el sentit d'aquesta part de connexió de xarxa i d'aquesta part de vincle amb la resta de professionals, però que sí que l'objectiu de futur ha de ser que hi pugui haver tota una part important a nivell telemàtic, que a més això també estem interessats, perquè ens reduirà el gap en el que no hi ha cap professional fent l'assistència. Però que ara, en el moment inicial,
realment necessitarem fer un projecte, necessitarem una presència i necessitarem que tots els professionals implicats, doncs, bueno, d'alguna manera formin part del procés en conjunt, no? Taula salarial, jo crec que és el que ha compartit l'Anna, però potser fins i tot es pot enviar la taula a totes les persones que s'han connectat o a través de la societat. Si convé, us donem un altre format que us sigui més fàcil d'enviar, cap problema en això. El tema dels sistemes telemàtics, que era una altra de les preguntes, dir-vos que vam fer algun pilotatge específic, especialment, sobretot a l'inici amb la pandèmia, i que, per tant, a nivell tecnològic no hi ha cap inconvenient. Realment és més un tema ara del fet de formar part del sistema. I no sé si hi ha més preguntes que m'hagin quedat pendents, segur que sí. Si em permeteu, Anna, de les preguntes que ja han fet, jo pel que veig al xat, els horaris dels torns els teniu més o menys pensats? Sí. En això, en l'entresemà, diguéssim, horari, Jordi Givert, si vols afegir alguna cosa... Sí, en principi, el que havíem vist és que l'horari en el que es distribueix la demanda, perquè sempre estem parlant de demanda que ja tenim, o sigui que en cap cas és demanda nova, és la que ja tenim, plantejar-nos de resoldre-la diferent. Ens plantejàvem que la cobertura... Que aniria bé pel tipus de distribució de l'activitat és de les 8 del matí a les 12 de la nit. Per tant, els torns de matí començarien en principi a les 8 del matí i finalitzarien al migdia, probablement havent-nos d'adaptar a cada professional i el temps de desplaçament que tingui cap al seu lloc de treball, que pot ser diferent entre un professional i l'altre. I per això parlàvem de la flexibilitat, perquè prioritzem el perfil del professional per sobre, en aquest cas, d'un torn tancat. Amb el que ens impacta això com a institució. Som conscients que tindrà tot un procés com a institució d'adaptació a això, però pensem que és important poder-lo fer. I pel que fa als caps de setmana, que el plantejament inicial és d'una cobertura de 16 hores, sí que quins torns de treball serien, volíem treballar-ho junt amb l'equip que faci el pla funcional, perquè hi ha dues possibilitats, o fer un torn de 16 hores i venir només un dels dos dies, o fer dos torns de 8 hores, o aquí pensem que les persones que formin part de l'equip tenen molt a dir respecte a què és el millor per ells. Per tant, no us fem una proposta tancada de ara ser aquest torn, sinó pensem que aquesta és la franja que s'hauria de cobrir i a partir d'aquí parlem-ne, no? Ja has contestat la segona pregunta, que preguntava la sala d'Hospitalet. Ens agradaria saber on era pel temps de desplaçament, però o sigui, s'adapta a cada professional, que estaria molt bé. Això ho tenim salvat. Jo sí que us demanaria, si fos possible, si enviar la taula retributiva, envieu-la ja convertida a l'horari del pediatre, que és el que cobrarà per fer els torns i els caps de setmana, i així serà més fàcil i ningú haurà de calcular i haurà amb els entesos, no? Passarem al format. Val, doncs canviarem el format i si de cas ho farem arribar a través de la societat, no? Exacte. Sí, el torn de 8 a 2, no? Entenc, i després l'altre seria, bueno, de 3, bueno, depèn, no? És que depèn d'on estigui la sala, on estigui comunicada, jo vagis a treballar. Però si ho adapten ells, està bé. Sí. Nosaltres, mirant l'activitat realment, les hores de baixa activitat en aquest sentit és de 12 de la nit a 8 del matí. Llavors, i les zones d'alta activitat comencen a partir de les 5 de la tarda. Això en global. I els caps de setmana, doncs, òbviament, hi ha una punta en hora de matí i migdia que entre setmana no hi és. Perquè, en definitiva, el que sí que ens n'hem adonat, i això segur que vosaltres ho teniu controlat, és que, clar, el comportament de la trucada és molt semblant al dels adults, perquè qui truca és l'adult, no? Llavors, això és una tonteria, però ho hem de concloure, saps? Perquè qui truca és el pare o la mare, no truca mai el nen. Llavors, el seu model de trucada continua sent el mateix. I comença a les 5 de la tarda, aproximadament, que és quan el nen surt d'escola. I arriba fins a les 12 de la nit, perquè en el primer torn de la nit és quan apareix la febreta, etcètera, etcètera. Llavors, bueno, jo crec que el projecte... Jo me'n crec, deixeu-me que us expliqui en primera persona, perquè realment crec que és una bona oportunitat per millorar qualitativament la resposta en aquestes consultes, que no són despreciables i que jo estic convençut que segueix formant part del nomenclàtor de la pediatria, perquè és una realitat, és a dir, és un canal
de consulta sanitària que els ciutadans de Catalunya tenim i s'està utilitzant. I és una oportunitat, és una molt bona oportunitat, doncs, per donar-hi una solució, per empoderar-la i, sobretot, també per unificar els protocols de resposta amb atenció primària i que tot tingui molta coherència amb millor el sistema i que les persones doncs, acaben tinguent una resposta bastant uniforme. Que puguem ser capaços de prioritzar allò que és prioritzable i capaços de donar resposta d'una forma resolutiva a allò que puguem, evitant interfases entre professionals i evitant doncs, circuits que no aporten massa valor en els pacients. No? Llavors, jo crec que bueno, això... A nosaltres ens agradaria molt que ho valoréssiu, que ho tinguéssiu en compte i que realment, doncs, ostres, que formem un equipet i que ho haguem resolent. El tema operatiu, que jo sé que preocupa perquè és normal, perquè en el fons tots tenim el nostre dia a dia, no forma més part que de l'estudi del projecte. I formarà part de la coherència del projecte doncs, decidir en quins moments hi ha d'haver presencialitat, en quins moments no, en els moments en què no, com ho fem, i sense oblidar-nos doncs, que haurem d'atendre's a les necessitats de tothom, si d'això som conscients. Eh? Vull dir que no, jo no me'n recordaria aquí, sinó que és una derivada més del projecte. La conseqüència ens portarà a resoldre aquestes incerteses, però que no les podem començar, o sigui, no podem posar el projecte davant d'això, sinó que això serà la conseqüència. Mira, perdona, hi ha tres preguntes més i el doctor Morales que també vol intervenir. ¿Quieres hablar primero o les preguntes? Como quieras. Bueno, un segon matisant una mica el que acabes de dir, Jordi. Les preguntes, sí. Una mica que des de la Societat Catalana de Pediatria nosaltres veiem la necessitat de col·laborar i de participar. I el que hem de tindre en compte és que estem en una conjuntura actual difícil en relació al número de professionals de pediatres. Ese és el problema, perquè si això no fos, si aquesta conjuntura no fos així, no hauria cap tipus de problema, a lo millor tampoc n'hi ha problema ara. Però el que és segur que la necessitat per part de la ciutadania existeix, perquè n'hi ha una demanda concreta, n'hi ha una demanda que, a més, pot millorar molt la resposta quan són pediatres els que poden unificar els protocols i us ajuden i col·laboren i treballem conjuntament, però no hem d'oblidar que la conjuntura actual és difícil. Llavors, no tindria de ser tampoc una competència, o sigui, acabem una mica un compromís de que la gent, és veritat, a ningú se li pot demanar que faci les dues feines a la vegada, però clar, no ha de ser una competència per a l'atenció primària ni per a un altre tipus d'activitat el participar en el 061. Jo crec que són matisos que tothom no està obligat a fer absolutament res, però que hem d'entendre que la conjuntura i la necessitat de pediatres és molt important i el fer una competència pues, tampoc seria lo ideal. Mira, justament en aquesta línia, Vicente, va molt la proposta del projecte, perquè ens adonàvem que de cara al propi professional pot haver-hi una edat que, potser per riscos de salut individuals, la possibilitat de fer atenció extra a nivell presencial fora de del teu àmbit de treball habitual o no, pot ser d'interès pel propi professional i li permeti mantenir un determinat nivell adquisitiu. Per tant, pensem que és una bona alternativa per segons quins professionals que poden trobar-se en aquesta situació. Nosaltres sempre pensem en professional sènior, o sigui, el perfil de professional que anem a buscar és aquest, per tant, pensem que pot ser bo pel professional i també per nosaltres com a organització. I després, penso que has donat molt en un tema clau, que és el tema de la no competència. Fixeu-vos que nosaltres sempre pensem en un professional que està a l'atenció primària, que aquell és el seu lloc de treball habitual i que es planteja, a més, treballar amb nosaltres. Això és un tema molt important perquè justament el nombre de pacients del perfil que estem parlant que tenim a 061
probablement sigui molt més elevat que el que es podria atendre en una consulta presencial. Una mica, parlant justament del valor, de l'alt valor que teniu els professionals amb aquest perfil. O sigui, sou un bé escàs, per tant, com a sistema, pensem que no generar competència, però en canvi que se'n pugui beneficiar amb el màxim d'equitat qualsevol persona de Catalunya és important. Vull dir, si hi ha una família que està en una zona on no té un pediatre de proximitat en aquella hora, donar-li aquesta atenció des de 061, pensem que és una bona forma de fer un bon ús d'aquest perfil professional que en aquest moment és tan important, no? No sé si m'explico bé, però justament és que va molt en aquesta línia la proposta del projecte. Molt bé, molt bé. Sí, sí, està molt clar. Mira, fent una mica de repassada de les últimes preguntes, ja ha quedat clar que no hi haurà atenció nocturna, no? Perquè els torns eren com de matí i tarda, que això era una pregunta que ha sortit en el xat. I després ens pregunten també si heu pensat el tema d'infermeria pediàtrica. Entenc que només estem parlant de pediatre, no? De la figura del pediatre, no? El tema d'infermeria aniria en un altre... un altre dia, no? Un altre tema, o potser per un col·lectiu, no, que ara estem parlant d'un col·lectiu de... Vull dir, concretament... En el plantejament que fem, justament, tenim professionals d'infermeria a la sala que tenen un coneixement específic del tema de pediatria. Per tant, pensàvem que en el pla funcional inicial teníem aquests professionals internament. Però això no treu que, evidentment, a la que comencem a treballar amb l'equip de treball, si veiem que es necessita un altre perfil, no hi ha res del projecte que estigui tancat i que no sigui plantejable. També hi ha un altre tema, i és que, com a SEM, tenim l'experiència de treball amb els pediatres de crítics. Ho dic també perquè teniu companys de la vostra mateixa societat que en aquest sentit us poden parlar de l'experiència, no? També ens pregunten si només hi ha possibilitats de treballar els caps de setmana, i això entenc, doncs, que un cop el grup estigui fet, doncs, també, no? També es pot parlar, de veure com ho ha distribuït. I també plantegen, doncs, un cop s'hagi fet aquest grup de persones interessades, es pot fer una reunió més presencial i fer, doncs, una pluja d'idees per començar a fer una mica més de sondeig. Evidentment és això, no? Jo crec que que els que ens ha motivat o els ha motivat el projecte, que és un projecte necessari per les dues bandes i per la ciutadania, doncs poder escriure a la secretaria directament, no?, de la societat catalana, que expressin el seu interès, i amb aquest grup de X persones o professionals que estiguin interessats, doncs es fa una reunió ja més específica com de treball i es comencen a concretar alguns temes, no?, que és una mica aquest grupet que deies tu de 15 professionals que tenen ganes de ser, doncs, els primers, els pioners, diguéssim, de poder crear aquest primer model col·laboratiu, no? I a partir d'aquí, doncs, començar a treballar. Veig que no hi ha... Algú comenta que els torns són una mica llargs, potser de 5 hores estaria millor que de 8, no? Que estan, bueno, una mica és a la sugerència, però, bueno, potser són temes que es poden anar treballant un cop aquest grup d'interessats estigui més concret, no? Més concretat. I de moment no hi ha més preguntes. No sé si algú vol fer alguna altra aportació, però han sortit bastants temes. I ara potser el que cal és una mica això, no? De veure qui realment vol començar a parlar una mica més en sèrio. I potser ens passes la taula, aquesta taula que deia el Manel, més acotada, no? Perquè no tinguem que fer tants càlculs, i ho podem enviar des de la societat. Tindríem de concretar les persones que estiguin interessades molt clarament on han de comunicar. Poden comunicar con la SAP, sí, con la SAP i con la primària, o con la Societat Catalana de Pediatria, con la Natàlia. Sí. A qualsevol dels dos mails, no? Pues que es posin en contacte i fem una reunió més específica. Perfecte. Sí. Per nostra, moltes gràcies per... Doncs sí, no hi ha més preguntes. Jo crec que ha quedat, no?, aquesta primera flama, ha quedat ben clar, i espero, doncs, que el projecte pugui tirar endavant i que hi hagi molta gent motivada a veure si ho aconseguim. Vale? Moltes gràcies. El Valentí acaba de... Mira, Valentí, et veig per aquí. Vols afegir alguna cosa més, que et veig que estàs aquí? Ah, sí. Bueno, he arribat tard. Ja ha dit a l'Anna que tenia tota la... de llances per coordinar tot això, que de fet és el que ho fan amb el Vicente i el Manel i companyia. Jo només vull agrair al 061, i sé que darrere hi ha el CatSalut,
fa l'aposta per pediatria en aquest dispositiu. Jo crec que és una demanda que ja fa anys que vam fer i que, bueno, va acabar sent només pel pacient agut i greu i després en per via telefònica, infermeria i prou, i que jo crec que i metges de família, i jo crec que això és un reconeixement a pediatria que és superimportant per nosaltres, i us voldria agrair tot el que heu fet, els que heu treballat el dia a dia, els representants de la societat i els representants de 061. Sé que ara està al CatSalut, evidentment, i per sobre del Departament de Salut, però m'agradaria que quedés palès aquí que realment això és un reconeixement per la nostra especialitat i per les nostres capacitats també, que cal dir-ho tot, no? I moltíssimes gràcies a tots i a tots els que heu fet o que fareu que aquest projecte pugui tirar endavant o no, ja ho veurem, però només amb l'idea, jo com a president d'aquesta societat, que ja em queda poc, doncs estic super, super satisfet i super agraït. A vosaltres. Gràcies. A vosaltres. Els que vulgueu ja ho sabeu, podeu escriure un mail a la secció d'atenció primària o a la Societat Catalana, que ho teniu a la web, ho trobareu. Molt bé, gràcies a tots. Bona nit i gràcies a tots i a totes. Bona nit. Bona nit. Gràcies, bona nit. Gràcies, Anna.